Jo crec que el fet que estiguem tots aquí avui ja és un acte d'autocura en si. I bueno, l'objectiu d'avui serà precisament una mica endinsar-nos, no? En com estem, com identifiquem, no? Tant a nivell biopsicosocial, no? com també poder tenir alguna eina o alguna, no? algun element que ens ajudi a cuidar-nos una miqueta també. Què feu? Quina és la vostra feina? I què feu per cuidar-vos? I llavors continuem i jo torno a picar la mà. Sí? Vinga, ens queda 15 segons, 15 segons tan sols. Vinga, va. Va, ànims, vinga, va, som-hi. Som-hi, som-hi. Dos, un, mans a l'aire. Molt bé. Bueno, bé, bé, bé. Clar, què passa? Què passa amb aquest exercici? Una mica el que volem traslladar és una situació d'estrès. I per aquest el que farem és el que fem sempre quan treballem amb gent, és que el material ja està aquí dintre de la sala, no està al nostre cap, està amb tots nosaltres. No? Llavors el que volíem que féssim és fer una exploració sobre quan hi ha una situació d'estrès gran, tant de feina com personal a la teva vida, com es manifesta i com, sí, en les diferents parts, com dèiem abans, del teu cos, no? Del cos, de la ment, de l'acció. Perquè l'heu de posar a cada zona de la taula que hi correspon. Cada pòstit té un pensament o una emoció o una conducta o algo físic, Doncs la idea és aquesta, no? Que puguem intentar identificar, sobretot quan ens trobem en una situació complexa, estressant, molt recurrent amb el temps, que intentem fer aquest exercici, no? De poder identificar com ens sentim, quines emocions predominen, quins pensaments predominen, com actuem, com ens relacionem amb els altres, no? I quin correlat físic, com somatitzem tot això que ens passa, perquè sempre somatitzem. ¿Vale? El burnout, que és aquest síndrome de desgast professional, es considera que és una resposta a una situació d'estrès laboral crònica. Sorgeix de la interacció professional amb l'entorn de feina. Influeixen molts factors. No sé si realment aquests percentatges són certs, els podríem estar debatint, no? Però si això té pes, aquí podem fer molt, aquí podem treballar. Sobre això moltes vegades no depèn de nosaltres, però això sí que depèn de nosaltres i té a veure amb l'autocura. I una mica és pensar... Tant a nivell professional, a nivell estructural, diguem, quines coses són les que ja dius, és que no vull haver de fer dues guàrdies seguides més, o a nivell personal, no vull dir sí tota l'estona, però primer fem això, fem els eslògans, i després intentarem fer una performance. Covid, prou us queixes, porto el Covid. Vinga. Tenim vot i veu! Primeixo! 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 El que volíem ara era compartir els objectes que heu portat o el que heu portat que feu servir o que traieu o que agafeu o que us poseu o que ensumeu o que feu o bebeu quan esteu en un moment d'estrès com un objecte, un talismà d'autocura. Que és un collar i bueno, té molt sentit sentimental a casa meva, jo amb els meus fills. De veritat, motius, cas, que bueno, d'alguna manera... Bueno, doncs això representant, doncs he estat representant el meu fill. L'objecte, com deies tu, no és que l'utilitzi, però sí que m'aboca en moments en què, per sentir-me segur, tirava historietes. I aquesta és Lucy Horta, que fa també molta feina sobre indumentària, però indumentària també d'això, com de seguretat, no? Com un espai per... Va fer una peça molt bonica amb migrants, que era això, no? D'un espai que havies de compartir amb una altra persona, no? Era que el portaves i llavors comparties amb aquesta altra persona, no? I aquest és més escultòrica i així, no? Llavors, el que us volia proposar és això. Amb un grup de quatre, agafeu un paper i comenceu a pensar quines són les coses que portaríeu que serien útils per desestressar, no? Com, per exemple, per tu podria ser això, no?
Que fem taronja baix i blau a dalt. Com vulguis. Però si això ho fan aquí. Aquí baix? No. Qui serà el primer equip? Amb precinta i amb cartolina. Hola, Manuel, molt bé, amb els teus i els col·legues. Com podeu veure, no falta el seu lloc. Exacte. Aquest tema de l'antal està ple de butxaques i prenes. És un pit, o un vestit, o una capa que es pot transformar al dia. Doncs una mica els propers minuts parlar del per què ens hem de cuidar, no? Parlo de calma, parlo de serenitat, no? Parlo una mica de d'aquesta part que ens reconeixem com a persones valuoses, que oferim a la comunitat alguna cosa, no? Hem d'estar bé per poder cuidar l'altre des d'allí, no? Des del benestar. També hem de saber posar límits, per això ens hem de cuidar. Som persones, no som herois. Ens hem de cuidar perquè si jo no m'estimo, probablement no podré estimar els altres. Si jo no em valoro, si jo no tinc l'autoestima reforçadeta, probablement no donaré un valor a tot el que faig i això també ho transmetré. I al final el que volíem dir és una mica pensar en tot el que hem anat escoltant avui i pensant avui i fer una mena de manifest, un manifest d'autocura. I per fer aquest manifest això no és important, simplement és perquè us ajudin a pensar per qui treballes, per tu, per la persona que treballes, per una institució, què és realment el motiu principal la cosa, persona principal per la que treballes. Quines activitats et nodreixen? Amb què estàs compromesa? Què et fa mal? Què no et deixa fer les coses com vols? Què et dona alegria? Què et dona empenta? I llavors, molt simplement, amb aquests fantàstics backdrops que ens hem fet, fons que ens hem fet, llavors, amb la cinta adhesiva de colors, el que vulgueu, fem molt senzillament, molt en plan DIY i guerrilla, fem el pòster. I llavors hem de pensar si els volem penjar fora, a l'ascensor, a on volem penjar-los perquè tingui una mica d'impacte també. Sí, pausa en moviment. Sinó que ha estat algo tan vivencial que ha estat fantàstic, no? O sigui, superxulo, agraïdíssima d'haver estat aquí amb vosaltres i espero que la vida ens retrobi, no sé, amb algun cas. Sí, que gràcies. Moltes gràcies per aquesta sessió, eh? Gràcies a vosaltres. Gràcies.